han de guanyar perquè indiscutiblement la tècnica individual, solament ja del Futbol Club Barcelona, és, pensem, superior a l'equip del Celta. En aquests instants cal dir, doncs, que el Barcelona és quart a la classificació, té 15 punts, 5 positius, el Celta és el penúltim, amb 6 punts, 6 negatius, fets que reflexen la superioritat del Futbol Club Barcelona. Esteu veient els jugadors del Barcelona i ara veieu els del Celta de Vigo. L'àrbitre de l'encontre és el senyor Borràs del Barrio, és del Col·legi Balear. Fent una mica d'estadística i fent un petit comentari del que va ser o del que ha estat els passats Barça-Celta, cal dir que s'han enfrontat en campionat nacional de Lliga 27 cops, 27 vegades han jugat el Barça i el Celta. D'aquestes 27 vegades, el Barça ha guanyat en 24 ocasions, el Celta ha guanyat en una sola ocasió i els altres dos partits han estat empatats. Així doncs, fet també significatiu que vol dir que el Barça és en aquest principi o en aquests instants superior al Celta. Cal dir que el primer partit que van jugar amb dos equips va ser a la temporada 1939-1940 i que el darrer partit el van jugar el Barça i el Celta, esclar, a la temporada 1978-1979. Des de llavors fins ara, el Celta pues, no ha estat pas a primera divisió i per això no s'han enfrontat amb dos equips. El Celta ha estat rebut amb simpatia avui al Nou Camp. És un equip simpàtic, potser ho podem dir així clarament. Cal dir que el camp és gairebé ple, són 13 els graus de temperatura que hi ha a l'estadi i esteu veient amb dos capitans. El retrato de sempre i el senyor Borràs del Barrio, que sembla que vagi a treure les pistoles i a dirigir a l'encontre. Li desitgem de la millor mena possible. Hauran vostès, anàvem a dir, bé, tenim uns petits problemes amb les nostres alineacions, les tenim ara solventades. Anàvem a dir abans, volíem comentar que en aquesta alineació precisament hi havia un fet important. El Schuster no hi és pas en l'equip titular del Barça avui, tampoc hi és en els suplents. El Schuster no és pas convocat per la seva actitud ara. Els aficionats hem de guardar tots un minut de silenci per les recents riades a Catalunya. Veure com tots els jugadors lluïen un braçalet al seu braç. El partit ha començat ja. Desitgem al Barça que desenvolupi una bona tasca avui i que es faci quedar bé en aquests comentaris que dèiem que el Barça era favorit. Pilotes ja al centre del camp, com veieu. Es tracta de Carrasco. Avui amb el número 7, Alexandre. Marcos. Primeres jugades on el Barcelona comença a dominar el joc. Juga Maradona. És el primer córner que llançarà favorable a l'equip de casa, el Barcelona.
ofereixen conseqüències positives, Maradona a punt ha estat de poder rematar bé Alex Sancho. Víctor. Maradona. Juga el Celta per mitjançada Mercader. Endarrerint l'acció per Canosa. És de nou Mercader, intentant fer jugada amb Lucas. La pilota ha estat refusada darrerament per Miguel. Maradona. Juga Alexenko. Marcos. Maradona és de nou. Evidentment ha estat falta ara de Canosa davant l'acció de Maradona. El llançament és des d'un bon lloc. El Maradona podria... Atenció al ràpid remat del Futbol Club Barcelona. Ha estat Alonso, molt viu amb la seva acció, que sense pensar-s'ho ha rematat davant la porteria de Mate. El Celta es produeix un cas curiós amb els porters. Sabeu que en aquests jugadors diu Mate, però també sabeu que un altre dels seus components és el porter Capó. L'entrenador del Celta, el senyor Pavic, a l'inici de la temporada va dir que davant dels quatre equips forts, en aquest cas, segons el senyor Pavic, Real Madrid, Real Societat, Barcelona i Atlètic de Bilbao, haurien de jugar dos partits cada un dels jugadors, o dels porters. En aquest cas, davant del Barça avui juga Mate, en el partit de tornada, quan el Barça vagi a Vigo, el porter titular en aquella ocasió serà Capo. Estat Víctor lluitant com és habitual amb ell. La pilota pel Celta. Es tracta de Mina. Aquest home és ja Gómez. Ha perdut el Celta. No penso pas que hagi estat falta. En principi el jugador del equip blau ha perdut el control de l'esfèrica i després ha caigut tot sol al topar amb dos contraris que eren allà, però no ho sé, penso que no ha estat falta. Ha estat el jugador Mercader, ha refusat amb el cap al Barça. Manolo. Ara sí, diríem que ha estat falta. Són gairebé 6 els minuts que s'han dirimit del primer temps. De Marcos. Intenta jugar Víctor. Maradona, molt endarrerit, va a buscar. Es prepara per organitzar l'atac del Barça.
Carrasco, Marcos. No ha sortit bé la jugada entre Marcos i Carrasco. És de nou Carrasco lluitant, corrent, com cal en principi. Gerardo. Abans comentàvem el fet que Schuster no era en l'equip titular, tampoc a la banqueta, tampoc ha estat concentrat o convocat, però Schuster és a l'estadi veient els seus companys com juguen avui davant del Celta. Segon córner favorable al Barça. Al minut 7 del primer temps. Carrasco. Ha de repetir-se de nou el córner. No ha estat córner, sinó que ha estat falta del jugador Mercader. Gerardo, un estat del jugador del Barça. Fins i tot ens ha sorprès el seu remat. Estàvem una mica un xic despistats. Gerardo ha rematat davant la porteria de Mina, o millor dit, de Mate. Massa llarg. Era bona la intenció d'Alonso de jugar amb Carrasco. En aquests primers 8 minuts de joc, evidentment es veu un clar domini del Barça. Fixeu-vos amb la graderia del fons com gairebé l'estadi és ple avui. Ha estat falta davant de l'acció de Marcos. Migueli anava directament al cap de Quini, que ben col·locat no ha pogut rematar. Es tracta de Lucas. Jugarà Mina. És Gerardo. Alonso. Alonso no ha pogut enviar bé a Maradona. Migueli per Manolo. I ara Alexandre. Juga el Barça. El fet que la defensa del Celta s'arreplegui al darrere fa que el primer gol costi d'arribar. En principi pensem que si el Barça fa un gol ben aviat o no triga massa, en poden arribar més. I si no, recordem el partit que el Barça va jugar davant l'Apolon, on va estar l'equip de casa 33 minuts sense fer cap gol i després en va fer tant, com recordeu. Quini ha rematat, no estava en bona posició, però fins i tot ha lluitat Quini. Alonso. Juga el Celta. Atilano és qui controla. Endarrerint per Mercader. Lucas. Ara juga Suárez. Ha perdut davant de l'altre. Estem pensant en la resta de calendari fins a la fi de la primera volta que li queda al Barça. La propera setmana, Madrid. Després, Real Sociedad.
després l'Atlètic de Bilbao, Las Palmas i Osasuna. Pensem un calendari prou difícil pel Futbol Club Barcelona i per qualsevol equip que hagués de jugar amb aquests equips que hem anomenat. D'aquesta manera no s'ha de desinflar pas el Barça i ha de sortir a guanyar. Juga Carrasco per Alonso. Continua Alonso, ha atrapat el porter Mate. A l'Artola no l'han vist fins ara. Lucas. Ha estat falta ara de Víctor. És ben estrany que el dorsal número 8 el porti un jugador que no sigui Ros. Ja saben vostès per què ho dic. Es tracta de Mercader, Víctor, Carrasco. Continua bé el Carrasco, hi ha espai per córrer i per jugar amb tranquil·litat. Carrasco per Marcos. Marcos ha centrat sense massa sort. És córner. El jugador de l'equip visitant sembla ser que no està massa d'acord. Tercer córner contra la porteria de Mate. Quini, el Maradona, si hagués estat dos pams més alt, hagués pogut rematar gol. Maradona ha atrapat Mata. Juga l'equip de Vigo. Migueli, per Gerardo. Avui la defensa en principi no està tenint massa tasca, solament la d'enviar les pilotes endavant, aquelles que es perden al centre del camp, perquè gairebé estan al centre del camp els defensors del Barça. Marcos ha caigut, penso, falta. Ha estat potser llei de l'avantatge, en aquest cas, no massa ben aplicada pel senyor Borràs del Barça, del Col·legi Balear. Lucas per Mercader. És de nou Lucas. Ha pogut centrar. Ha estat Manolo. Del Cura remata a les mans d'Artola, que és potser la primera vegada que li arriba la pilota a les mans. Al minut gairebé 15. Víctor. Miguel. Pel centre és molt difícil fer passar la pilota, tant si juga el Celta com si juga un altre equip. Víctor. Manolo. Quini. Ha estat fora de joc del Quini. En principi pensàvem que el senyor Borràs del Barrio era a punt de rematar també. Evidentment el xiulet no se sent des de la llotja, el lloc on gairebé està el nostre micròfon. I és clar, si primer no aixeca el braç no sabem mai si ha estat falta o no, o si ha estat una incorrecció. De Gómez. Pilota part del Cura. Ha arribat abans Manolo enviant fora. Juga el Celta molt malament perquè hem perdut una bona ocasió de controlar els jugadors visitants. El jove Manolo
pel no tan jove Àlex Franco. Maradona. Ha estat Marcos el que ha corregut, el que ha iniciat aquesta cursa sense poder arribar a atrapar o a controlar la pilota. No em dic pas, ara que penso, els jugadors que són a la banqueta del Barça. Sánchez, Urruti, el porter suplent, Esteban i Morán. Indiscutiblement la novetat més important és la presència de Morán en els 15 jugadors d'Udolate. Morán, que ha estat molt de temps lesionat, avui té possibilitats de jugar amb el primer equip. Imagino que estarà més content Gerardo. Carrasco. El joc del Barça ha de ser més senzill. No han d'intentar fer passar la pilota per entremig de les cames. Penso que no s'han de complicar pas tant la vida. 17 minuts ja de joc. Alonso. Ha estat falta, llei de l'avantatge, però ben explicada, Alonso. No ha pogut entrar Víctor. Ha recuperat el Celta. Gerardo, atenció, perquè aquestes errades són perilloses. Juga el Celta, ràpid contraatac. Menys mal que el Gerardo ha pogut rectificar. Primer córner favorable a l'equip gallec. Al mateix temps que el Barça avui està jugant davant del Celta, al mateix temps dèiem, hi ha un altre partit avui prou important, prou decisiu, com és el Madrid-Real Societat. Un partit que pot dir molt, el partit indiscutiblement de la jornada. De tota manera, la nostra atenció, com sempre, està allà on va el Barça. Intenció de Videoclub Musa. Han de tenir en compte que som al carrer Roger de Llúria 108. Miguel i per Maradona. Vint minuts i el gol no arriba. Jugada massa llarga per Carrasco, que no ha pogut arribar. És el porter Mate. Lucas. Fora favorable al Barça. Gerardo. Quini. Mercader. Maradona. Se li ha escapat la pilota quan anava a trepitjar. Manolo. Mina. Gómez. Marcos. Mercader de nou, juga al Celta.
El joc és molt tímid per part del Celta. No estan fent servir la decisió. Ara no s'han entès Miguel i Carrasco. El Celta no juga amb decisió. Quan arriben al centre del camp gairebé es paren. No saben ben bé qui passar. El joc, doncs, de l'equip visitant, en aquesta ocasió no, és bastant endarrerit. És un joc per aguantar el resultat, menys gols possible. De moment deuen estar també prou contents. Empat a 0 gols. Joaquini per Carrasco. Pilota atrapada pel porter Mat. Mercader. Celo enviant per Canosa. Mercader. Andrés, de nou per Celo. Remata Andrés. És el porter Artola. Alexandre. Víctor. Gerardo. Maradona està molt marcat per Canosa. Juga Carrasco. El seu remat reforçat per la defensa. Fixeu-vos la poca velocitat que fan servir els jugadors de Pàvic a l'hora de sortir en contraatac. I fixeu-vos amb la velocitat de Migueli. Així ha de ser. Quini. Migueli. Víctor. Migueli. Víctor, cap al punt de penal. Quini. Quini, gol del Maradona, gol del Maradona, anul·lat. Gol del Maradona anul·lat. Gol del Maradona anul·lat. Fora de joc, pensem, del jugador Diego Armando Maradona. El gol era bonic. La llàstima és que Maradona estava massa endavant. Jugada al minut 24. Bona senyal, de tota manera. Carrasco. Maradona. Andrés. Gómez per Lucas. Ha reforçat a Tilano. Juga ara Alonso. Gerardo. Tan aviat és a la dreta com és a l'esquerra. Migueli. Fixeu-vos el salt de Marcos abans que arribés la pilota. Atenció a Quini. Ha pogut atrapar a Mateo, almenys refusar. Sembla ser que ha rebut un cop al temps que veieu un home fent exercici d'escalf. Enrique Morán. Morant, doncs, a punt de començar a jugar per part del Futbol Club Barcelona. No sabem pas a qui pot substituir, o a Carrasco, o potser a Marcos, indiscutiblement, els dos extrems del Barça. Potser a Marcos pel fet de que Marcos va jugar el passat dimecres representant a la selecció espanyola. Potser el seu cansanci, el seu esforç, no pot ser continuat en el partit d'avui i l'Àtic pensa donar una oportunitat a Morán. Morán i l'Àtic. Mentrestant continua el joc. Carrasco.
Maradona. Pensem què és, Marcos? Fixeu-vos com no camina massa bé. Moren per Marcos, evidentment, després d'haver vist el rètol amb el número 11. Moren en el lloc de Marcos. Sembla ser que ha tingut algun problema amb el seu múscul el jugador Marcos. Quatre cornes de moment favorables al Barça, comptant aquest. Juga el Celta. Són 27 els minuts de joc de la primera part. Alexanko Parkini. Víctor per Carrasco. Ha estat córner de nou contra la porteria de Mate. Carrasco ha pogut afusar amb la punta de les mans Mate. Maradona. Continua bé Maradona. Ha estat falta, un pam més i hagués estat penal. Un pam més i penal. ...28 minuts de joc de la primera part. Oportunitat de gol per part del Barça. Maradona ha refusat el porter Mate. Carrasco per Alonso. Víctor. Alonso, o millor dit Víctor. Migueli. Carrasco. Fixeu-vos quants defensors del Celta gairebé dins l'àrea de Mate. Víctor. Continua el joc per part de Víctor. Gairebé els 21 homes, sense comptar Artola, al terreny de joc del Celta. Alexanko. És molt difícil jugar contra un equip que es tanca al darrere com ho fa el Celta. Miguel. Ha estat falta davant Quini. Mitja hora de partit fins ara i el gol que no arriba i nosaltres que ho comencem a patir. Veurem el llançament de falta. Maradona ha tocat a la tanca del Celta. Alexanko. Moran, a punt de fer el llançament de córner, el primer de la lliga que efectua ell mateix. Ha estat Alonso. Manolo per Maradona. Ha arribat abans el defensor, en aquest cas Suárez.
falta, pensem, ha estat falta, pensem, ben clara, davant de Maradona. Migueli que s'enfada, i Maradona també. Pensàvem que el senyor Borràs del Barrio estava a punt d'ensenyar una targeta. Hem vist com una de les seves mans anava a parar dins de la seva butxaca i també ens hem posat a patir. Juga mentretant Gerardo. Substitució a l'equip del Celta. Mercader, fixeu-vos, no està en condicions. Ha estat molt actiu Mercader a la primera part, en aquests primers minuts, i sembla ser que serà substituït per lesió. Juguen els seus companys mentretant i la substitució és a punt. Serà Sant Tomé. No cal dir res perquè ja ho veieu al vostre televisor. Sant Tomé per Mercader. Una substitució per cada equip fins ara. Atenció, Quini, gol! Atenció, Quini, gol! Hem dit Quini, però havíem de dir Víctor, esclar. Érem distrets, cal dir-ho, érem distrets apuntant la substitució de Sant Tomé. I de rapidíssimament hem vist el gol, hem vist un home estès a terra i ens pensàvem que era Víctor. O Quini. Víctor, gol per part del Futbol Club Barcelona. El Víctor, en 5 dies, ha assolit 2 gols oficials, en campionat o en partit oficial. El d'avui i el que va assolir amb la samarreta d'Espanya. Així doncs, minut 34, Barcelona 1, gol de Víctor, 30-0. Targeta és per Mina. Ha donat un fort cop a Migueli. Sembla ser que se'n recupera Migueli. Juga ràpidament al Barça. El partit comença a encarrilar-se. Carrasco, Parquini, Alexanco, Maradona. Jo diria que ha estat penal. Jo diria que ha estat penal davant de Maradona quan intentava sortir, quan intentava iniciar la cursa per atrapar la pilota. Ha estat ara falta de Carrasco. Juga el Barça mitjançant Alexanco, Maradona, Carrasco. Bona actuació avui, la de Carrasco. Alexanco. ...36 minuts de la primera part.
juga Andrés Fermina, Gómez, ha estat falta de Víctor, el golejador fins ara. La pilota ha anat a la xarxa, no ha estat gol. Juga mentre tant Artola. Hem fet aquest comentari perquè els aficionats que eren darrere de l'altra porteria, darrere de la porteria de Mater, doncs han vist la pilota passar ben a prop del gol. Però és clar, la seva posició òptica doncs no és la millor. Juga Víctor. Carrasco ha atrapat, ha refusat el porter Moran. Si hagués estat un xic més endavant hagués pogut rematar el gol. És Miguel Moran. Moran recuperat del tot. Alonso, ha saltat Víctor. Aquest home és Lucas. Sembla ser que Lucas també ha rebut un cop. Entre tant juga Alonso. Moran per Migueli. Maradona. Canosa qui ha refusat. Gairebé 6 minuts perquè acabi el partit pel que fa a la primera part. Migueli. Mina. Alonso. Manolo. Per Alonso. Gerardo ara. Víctor. Gómez ha recuperat. Juga el Celta. Torna Gómez. Recupera de nou el Barça. Víctor diu que no ha estat falta. Borràs del Barri diu que sí. I el que mana és el senyor Borràs del Barri del Col·legi Balear. 5 minuts i acabarà el primer temps. Miguel amb un bon moment de joc. Moran. No arriba Maradona. Sí, Canosa. Gómez i el porter. Alexanco. Alonso. Alonso per Maradona. Víctor. Alonso, molt actiu Alonso. Maradona, remat, ha parat el porter. Ha aturat el porter Mate, el remat de Maradona, que anava a gol, anava a gol. Juga Migueli. Víctor. Alonso para Gerardo.
Ricardo. Continua el Celta, ara per mitjançà d'Andrés, Mina, per Gómez, Andrés, ha estat Migueli, Víctor, per Maradona, Víctor, Morán, Víctor, Morán, atenció a Morán! Atenció, Morán ha pogut refusar el porter de nou. Mate ha estat tenint una bona actuació. Mate es col·loca bé. Aquesta jugada ha estat potser la millor de tot el partit. El primer toc des del centre del camp, jugant més d'un components del Barça. Víctor, Alonso, Morán recupera ara, mentretant, l'equip visitant. Suárez. Ha estat ara falta de Manolo. Juga Gerardo. Alexanco. Amat d'Alexanco, no massa afortunat. Resten 2 minuts perquè acabi el primer temps. Un gol solament arribat al marcador, assolit per Víctor. Es produeix ara la substitució. Pedro per Lucas. Lucas, que abans era fora del terreny, observat pels serveis metges del Celta. L'equip visitant ha fet ja 2 canvis, Santomé per Mercader abans i ara Pedro per Lucas. Juga mentretant Suárez. Es tracta ara de Gómez. És pilota favorable al porter Artola. Víctor. Es tracta ara de Morán. Pedro. Migueli ha recuperat i fi de la primera part. Minut 45 exacte quan acaba la primera part i ja veieu el resultat. Videoclub Musa no és pas un jugador, és el lloc on trobeu les gravacions dels partits del Barça. Com vegeu, la segona part és a punt. Fixeu-vos amb els jugadors, que són els protagonistes del partit. Cal dir que no hi ha cap substitució de moment. Substitució després de que hagués acabat la primera part, és clar. Recordem que de tota manera Santomé ha entrat en el lloc de Mercader i Pedro ha ocupat el lloc de Lucas. Pel que fa al Barcelona, Morán ha substituït a Marcos. Esperem, desitgem veure més gols del Barça. El proper dissabte l'equip de Udolàtec jugarà a Madrid. El senyor Borràs del Barrio i els seus ajudants a punt de dirigir l'encontre.
partit és a punt de començar. Quini ha jugat per Morat. Alonso per Maradona. Víctor. Alexanko. Ha estat Mina. A punt era de sortir fora la pilota. El Barça fins ara, dels partits que ha jugat aquesta temporada, ha guanyat en 5 ocasions, ha empatat unes altres 5 i ha perdut solament un partit. El primer, precisament, davant del València. En la resta d'encontres ha puntuat el Futbol Club Barcelona. Esperem que avui també, i esperem que s'endugui o que es quedi amb 2 punts. Falta ara contra el Futbol Club Barcelona. Víctor. Alonso. Carrasco. No és de massa bona qualitat el partit. De moment juga Migueli. Carrasco. Maradona. Juga l'equip gallec. Gairebé 3 minuts de la segona part. Víctor. Alexanko. O millor dit, Migueli. Es tracta ara de Sant Tomé. Gómez. Del Cura. Ha estat córner contra la porteria d'Artola. És el segon córner favorable al Celta. Ha tocat a Tilano enviant la pilota a fora. Juga Víctor. És Alexanko. Per Alonso més llarg. La pilota no ha pogut estar controlada pel jugador Alonso. És el porter Maté. Amb força. Juga Víctor. Maradona. A punt era Morán per rematar. Mentretant juga Víctor. Ha atrapat el porter. Suárez ha caigut al terra. Ha recuperat el Barça. Gerardo ha jugat per Víctor. Morán, bona posició per Morán.
massa llarga. La jugada de Morant ha atrapat el porter Mateu. El Barça ha de fer més gols. El Barça ha de convèncer avui i guanyar clarament el Celta. El domini, almenys, és gairebé del tot pel que fa als minuts de joc que s'han desenvolupat fins ara. 45 de la primera part, 5 de la segona, 50. Canosa, Atilano, juga ara el Celta, ha estat falta de Carrasco. Pensem que sí. Cura. No arribarà el jugador del Celta, evidentment. La pilota anava massa forta, massa llarga per del Cura. Artola, Alexanko, Maradona, Gerardo, Maradona, ha recuperat el Celta, que està jugant bastant ben ordenat a la seva defensa. Alexanko, Víctor, remat de Víctor, fora. 7 minuts del segon temps. Ha saltat Alonso, Gómez, Gelo, Andrés, del Cura ha deixat passar, el remat ha estat de Suárez, juga ara Gerardo, Víctor, Manolo per Migueli, Alexanko, el domini és absolut per part del Barça. El que passa és que potser no juguen tan de pressa com caldria, i el que passa també és que l'equip visitant, l'equip forani, es tanca molt bé al darrere i està aconseguint que el Barça no faci més gols. 1-0 és un bon resultat per l'equip forani. Millor seria un empat o guanyar, esclar, però 1-0 és un resultat que després podran dir allò de que hem jugat al camp del Barça i solament ens han fet un. Juga Carrasco, Maradona, atenció, a punt està de poder atrapar el porter. Continua l'atac per part del Barça. Aquest porter ens està agradant, Mate. Les seves sortides són segures, amb decisió, ocupant bona part de la porteria i donant seguretat als seus defensors. Gairebé 10 minuts de la segona part. Andrés, es tracta de Gelo, del Cura, Atilano, Maradona,
Brad Hello, Maradona, de nou Hello, Víctor un altre cop jugant per Maradona, Víctor no ha pogut centrar, però ha estat córner favorable al Barça. Sisè. Avui és Carrasco l'encarregat de lliurar els corners. A punt d'arribar al minut 11 de la segona part. Carrasco. Atenció a Maradona. Ha perdut el jugador del Barça. Gómez. Atilano. Ha estat falta de Migueli, o millor dit d'Alonso. De nou falta d'Alonso i targeta, evidentment. Dos entrades fortes d'Alonso, targeta. Targeta per Alonso, tot just al minut 11 amb 40 segons. De moment pensem que la tasca del senyor Borràs del Barrio està bé. Potser hauríem de discutir aquell penal a Maradona on el jugador argentí ha caigut quan anava a iniciar una cursa per assolir un remat. En recordeu? La pilota era en aquella ocasió a la frontal de l'àrea, a l'esquerra de l'atac del Barça. Entre tant juga Carrasco, o millor dit Gerardo. Ara sí és Carrasco. Al pal. El remat ha anat al pal. Contracop del Celta. Molt lent. Molt a poc. Gómez, o millor dit Suárez, Pargelo, Del Cura, Santomé, Carrasco, ha deixat passar per Gerardo. Gerardo, que està corrent molt avui, haurà fet molts quilòmetres ja. Juga per Maradona. Remat del Maradona. Ha aprofitat que el porter Mate estava una mica endavant i ha rematat sense massa sort Maradona. Maradona de nou. Alonso. Per Víctor. Gerardo. Remat de Gerardo fora. Del Cura. Gelo. Atilano. Gelo. Atilano. Ha perdut, ha recuperat Maradona. Jugada per Carrasco. Avantatge pel Barça, Maradona. Massa llarg. Gómez. Atilano, falta. L'àrbitre diu que no és falta, diu que és fora favorable al Celta. Víctor, el partit no és bo, no ens agrada. 15 minuts ja de la segona part,
solament un gol per part del Barça. Menys mal que encara estan guanyant. Avui el Celta ens ha sorprès. Pensàvem veure una golejada. I potser el fet de també... Atenció, perquè jugada perillosa per part de l'equip del Celta. Ha recuperat la defensa barcelonista. Dèiem, comentàvem abans, que el fet de que el Barça sortís avui com a un favorit ben clar potser està fent que el resultat no sigui més gran, la diferència de gols. El Celta, com a una víctima, doncs ha vingut aquí a que li facin pocs gols i de moment ho està aconseguint. Si no, fixeu-vos amb la poca decisió que surten a l'atac els jugadors de Pavic, el seu entrenador, un home molt estimat a Vigo, perquè de segona B va portar a l'equip a primera l'any passat fent una gran temporada. Atilano lluitant amb Manolo. És falta contra la porteria d'Artola, que poca feina està tenint avui. Millor així. Atenció al remat. Ha estat Andrés. Alonso pel seu porter Artola. Migueli. Gerardo. Víctor. Carrasco per Alonso. Ha estat falta de Suárez. Juga Andrés cap a la punta esquerra. Del Cura ha reforçat bé Migueli. El seu estil és ben clàssic, fort, segur i lluitant. Aquest home és Esteban, a punt també d'entrar al terreny de joc. Un altre extrem, un altre home que corre de punta a punta. Un home que ben bé podria substituir a Carrasco. De tota manera, Carrasco ens està agradant fins ara. No sabem què és el que pensa el senyor Udolat. Potser no és Carrasco el substituït. Esperarem uns instants. Mentretant, continua jugant el Futbol Club Barcelona. Per mitjà de Morant. Ha estat Maradona. Continua el joc. Gómez i el porter Artola. 19 minuts del segon temps. Alonso per Víctor. Carrasco. Alonso. Atilano. Andrés. Gómez per Gelo. Del Cura. Ha pogut centrar Del Cura. Atilano, gol. Atilano, gol. Empat del Celta.
Empat del Celta, pensem a Radak, prou gran de la defensa del Barça. Són 20 els minuts de la segona part i Atilano acaba d'empatar el partit. Si el partit acabés amb aquest resultat, la travessa, mare de Déu, la travessa, perquè penso que ben poca gent haurà posat una X o bé un 2 al partit Barça-Celta. Substitució al Barça, Carrasco ha de marxar i el seu lloc és per Esteban. Un minuts de joc del segon temps. Juga el porter Maté. Es tractava d'una bona jugada d'atac del Barça, ha rebut un fort cop Maradona. I el senyor Borràs del Barrio, que no fa cas. Migueli. Alexanko. Alonso. Córner. Setè córner contra la porteria de el Celta. El remat ha estat d'Alexanko, demanant córner als jugadors del Barça i Borràs del Barrio, que no fa pas cas. Set corners ha tret ja el Barça, 2 al Celta. Migueli. Ha refusat ara Canosa. Juga Alexanko. Continua Alexanko. Intentant jugar per Esteban. Ha arribat abans el porter. Gómez. Santomé ha enviat endavant. Suárez. Alonso. Víctor per Esteban. Tres minuts de la segona part, empat a un gol. Quini. Juga Andrés. Ha recuperat Alonso. Morán. Maradona. Falta. Falta contra la porteria de Mate. Pensem que el resultat no fa justícia, de moment. El Barça ha estat dominant tot el partit, però és clar, una errada a la defensa sempre suposa, o gairebé sempre, un gol de l'equip atacant, en aquest cas el Celta. Així doncs, pensem que el Barça ha de guanyar avui.
I no queda massa temps. 20 minuts, solament. Maradona ha rematat. 20 minuts per fer un gol, almenys. És el porter Mate. Massa direcció amb els llançaments amb els trets del porter. Del porter Mate. A Alexandre. Remat d'Alexanko. Fora. 20 minuts perquè acabi el partit. Migueli. Alexanko. Víctor. Ha tocat Alonso. Hem vist una empenta del porter, ai, de l'àrbitre. Una empenta de l'àrbitre a un jugador del Celta. Penso que això no s'ha de fer mai. És penal, no ho hem dit, és penal contra la porteria de Mate. No estem massa segurs del que ha dit el senyor Borràs del Barrio. És penal favorable al Barça de tota manera. Veurem si Maradona aprofita l'ocasió. Minut 27 del segon part. Una jugada prou sospitosa, ben estranya, l'acció de l'àrbitre Borràs del Barrio. Maradona, el protagonista. Gol! Gol de Maradona! Gol de penal assolit per Maradona. Són 27 els minuts que s'han jugat. Barcelona 2, Celta 1, gol de Víctor, gol de Maradona i gol de Tilar. Una jugada que encara no acabem d'entendre. Potser si la veiéssim un altre cop quan acabi el partit. Quan acabi el partit i tinguem la cinta que ens ofereix Videoclub Mursa. Tornarem al minut 27 i veurem què és el que ha passat amb aquesta jugada. Juga mentretant Sant Tomé. Recupera el Barça. Maradona. El partit de nou encarrilat per part de l'equip de casa. 28 minuts, 2-1. De tota manera, no s'han de confiar els jugadors d'1 de l'ATE. Alexanko. Maradona. Un altre gol i estaríem ben tranquils. Alexanko. Ha refusat el porter Mate. Jo no sé si és un bon porter o se la troba, o es troba la direcció de la pilota, però és que ara érem a punt de cantar gol. Esteban, mentretant. Esteban enviat per Gerardo. El remat ara de Víctor. Aturat també per Mate. Quin porter, senyors? Ho està aturant gairebé tot. Juga mentretant Suárez. Falta. Falta de Gerardo davant Suárez. A punt d'arribar a la mitja hora de la segona part. Es tracta de Sant Tomé, un home que ha substituït a Mercader.
havíem comentat que el Madrid avui jugava davant de la Real Societat. El Madrid ha guanyat per 4-0. Un resultat també sorprendent. Potser el fet de jugar a casa feia que el Madrid fos favorit, però per 4 gols penso que són molts. De moment continua jugant el Barça. Avui no ens està convencent el joc dels jugadors de Udolàtec. Almenys s'està guanyant i els 2 punts en principi sembla ser que es quedaran a casa. Esperem-ho així, desitgem-ho així. Com diuen aquells, toquem fusta. Minut 31. Suárez intentava jugar per Àtila, no? Ha atrapat el porter Artola. Esteban Alonso ha perdut, llàstima. Juga Del Cura. Atenció, atenció a la jugada. Atenció, perquè hi havia possibilitats per part del Celta. Menys mal que ara sí la defensa ha estat afortunada i ha pogut refusar en darrera instància Manolo. Juga ara el Barça, Morán. Ens ha agradat el saltet del senyor Borràs del Barrio. Maradona. A minuts perquè acabi el partit. Atenció perquè ha recuperat. Atenció perquè ha estat un remat ara del jugador Pedro, aturat, refusat per Artola. Gerardo per Alonso. Maradona. Gerardo. Es tracta de Víctor. Víctor i Alonso han estat potser els jugadors que més han tocat avui la pilota, que més jugades han fet, que més actius han estat per part del Barça. També ens ha agradat bastant Carrasco. Juga mentre tant Quini. Esteban. Pilota pel Quini, ha saltat amb el cap. Ha intentat centrar però no hi havia cap company a punt. La pilota a córner. 8 corners favorables al Barça fins ara. Esperem que hi hagi sort amb aquest llançament de córner. Esteban. Maradona. Ha centrat fora. Continua el joc. És Maradona. Atenció, la pilota anava bé, però massa alta. Tornem a comentar el fet de que el Barcelona ha estat dominant tot el partit fins ara. Fins ara 35 minuts. Córner lliurat pel Barça, refusat per part del Celta. Thank you.
Fins ara 10 corners favorables a l'equip d'Udolate. Alexanko, no hi ha sort, penso, tampoc. 10 minuts resten perquè acabi el partit. Veurem aquesta jugada. Moran, de nou el porter Maté. Tots els porters que visiten el camp del Barça fan bones actuacions. Jo no sé si és la gespa, el públic o el jugar davant del Barça, però tots els porters que actuen davant del Barça fan bones actuacions. I si no, recordem, per exemple, no sé, el porter del Saragossa fa ben poc. Recordem l'any passat a Cedrún, en el seu temps Urruti, en el seu temps també Esnaola. Porters que han tingut bones actuacions al camp del Barça, que han amargat l'existència de l'equip del Futbol Club Barcelona. 36 minuts de joc. Andrés. No ha arribat Gelo, sí, Gerardo. Juga Sant Tomé. Del Cura. Ha estat falta de Víctor. El Cura ha rematat el jugador Gómez. Sant Tomé per Atilano. Ha estat falta de Gerardo. Sant Tomé per Del Cura. Ha estat falta ara de Víctor davant Del Cura. Del Cura, atenció a Suárez. Del Cura és de Bellnou. Del Cura. Andrés. Atilano, jugant per la dreta ara. Alexanko no ha pogut arribar. Resten 6 minuts perquè acabi l'encontre. 2-1 de moment. Juga Suárez, gol. Suárez, gol. Suárez, gol del Celta. Fixeu-vos l'alegria dels jugadors de Vigo, dels jugadors del Celta. Gol de Suárez. El públic, evidentment, enfadat. El Barcelona té 5 minuts per fer un gol. Barça 2, Celta 2, i això que no ens agrada gens. Sembla mentira.
El Barça ha estat dominant tot el partit, ha estat insistint, ha estat intentant fer gols, n'ha assolit dos, però també n'ha fet dos al Celta. Un bon porter, Mate, i una defensa no massa segura avui, la del Barça. Bé, esperem que en aquests darrers 5 minuts tornem a dir gol del Barça. Víctor. Juga el Celta. Ara sense complexes, ja. Dos a dos ens ho creiem perquè ho estem veient, però dos a tres ja gairebé que no ens ho creuríem. Tres a dos ens agradaria molt. Veurem el que passa, resten 4 minuts. Maradona. Víctor. Gerardo. El porter. Alonso. La defensa. Això no va bé. Juga Alexanko. Són 3 minuts perquè acabi el partit. Alexanko lluitant. Ho han de fer els seus companys també. Suárez. El Celta molt tranquil. Suposaria el seu 7è punt a la Lliga, en cas de que acabés això així. Molt ens ho pensem. I seria també el seu... l'anul·lació d'un dels seus negatius. Manolo. Artola. Gerardo. Minut 43, 6 segons. Gerardo. Sprint que està efectuant el Barça en aquests darrers instants, on els nervis